funcioni amb LEDs, una tecnologia més econòmica i eficient. De moment ja s'ha començat a implantar en alguns llocs de la vila. La plaça Fèlix Mestre Notó és la primera que incorpora aquesta tecnologia més ecològica a Vilafranca. El grup d'Esquerra Republicana està molt satisfet amb aquesta iniciativa, ja que des del 2009 demanen que a poc tot l'enllumenat de la vila funcioni amb LEDs. El regidor republicà Pep Calart ha explicat que, a més, suposa un gran estalvi energètic. Segons els càlculs que han fet des del seu grup, si tot Vilafranca funcionés amb LEDs es podrien estalviar uns 400.000 euros anuals a la vila, els quals es podrien destinar a fer moltes altres actuacions. El que és molt, penso, important és el fet de que es redueix les emissions de CO2 en un 65% a l'atmosfera i la factura de llum, el consum de llum i per tant la factura pel que fa a les arques municipals en un 80%. Per tant, estem parlant d'una partida que actualment l'any passat, dades oficials, era de 550 i escaig mil euros, podríem passar a estalviar-ne 400.000. Per tant, no és poca cosa, 400.000 euros que podrien destinar a moltes altres coses. Calart diu que ja van proposar que alguns carrers nous incorporessin directament il·luminació amb LEDs, com és el cas del carrer Cid o del carrer Pines, però que finalment no es va poder tirar endavant. Els republicans, però, no es rendeixen i demanaran que s'inclogui als pressupostos i que també progressivament tot l'enllumenat de Vilafranca funcioni amb aquesta tecnologia més eficient. Esperem que ara sí, cada vegada que hi hagi una nova urbanització es posi aquesta il·luminació ecològica, però també s'iniciï, almenys la intenció d'Esquerra, s'iniciï un programa per anar substituint progressivament la tecnologia antiga per la nova. Des d'Esquerra reconeixen que instal·lar els LEDs suposaria una inversió inicial molt important, però que a la llarga també suposaria un estalvi energètic molt gran. Asseguren que la inversió inicial es podria recuperar en 4 anys i a partir d'aquí l'estalvi seria d'un 80%, una xifra molt elevada. A més, defensen que el manteniment té uns costos mínims i que duren fins a 7 vegades més que les bombetes actuals.